L'objectiu de muntar una associació i bàsicament és exposar les quatre idees que teníem al cap, poder-les discutir junts, i la idea és poder muntar un grup de treball que puguem crear avui mateix per d'aquí a curt termini, d'aquí a la primavera, intentar constituir aquesta associació. Pensem que realment aquesta vegada ha arribat el moment que ens ajuntem, que ens associem per una mica fer valer el nostre ofici. No sé si estareu d'acord en que molt sovint no se li dona prou valor, no només econòmic, sinó creatiu, a l'ofici del muntatge, i que una associació és una cosa que afavorirà això. Pensem que la forma més eficaç i més solidària de fer això és creant comunitat, realment. És teixint aquesta associació, aquesta xarxa de coneixements y de recursos compartidos. Es impresionante ver a toda esta gente aquí, porque siempre da la sensación de que estamos trabajando como lobos solitarios, que lo somos. Pero hostia, cuando probamos una excusa para reunirnos todos, realmente hay muchísima gente, con lo cual es un subidón de la fiesta. Si hay una cuota, más adelante se hablará, se podría tener una cuota, pero que la gente se tiene que implicar, porque es que esto no va a venir nadie a hacerlo. O sea, o lo hacemos nosotros mismos y nos implicamos en un grupo de trabajo que luego también comentaremos, o quedará en una charla, unas cervecitas y ya está. O sea, hay que concienciarse de que realmente o lo hacemos con nosotros mismos y luego creando la asociación, hablar de tú a tú con la asociación de productores, con TV3 o con las instituciones que pueden producir televisión o cine. Si vamos todos a una, en un grupo, tendremos mucha más fuerza que si vamos a nuestro país. En cuanto a ámbitos, pues va desde cine, largometrajes, cortometrajes, programas de televisión, publicidad, en fin, videoclips, todo. O sea, toda la gente que, incluso los que hacen bodas, o sea, gente que monta, Sí, entonces, gente que su trabajo es montar, ¿no? Entonces, pero bueno, es lo que digo, o sea, esto se lanza y que la gente, pues, hable y diga lo que crea. O sea, si le parece que tienen que estar todos y lo acotamos solo a montadores, Això sí, el que hem anat veient d'altres associacions d'altres països que realment s'acoten només a muntadors i evidentment muntadors, aquí podríem posar de so, tampoc no entren, ni que també són muntadors, però no són els nostres, diguéssim, els de... Però bueno, la idea era acotar-ho, però clar, això hem vist que quan ho hem parlat amb gent hi ha debat. Hi ha molts postproductors que fan muntatge i després fan postproducció també. Nosaltres volíem acotar-ho perquè realment no... O sigui, creiem que l'única manera, per exemple, a França els postproductors tenen la seva associació, els muntadors tenen la seva, a l'EDA, aquesta que hem parlat a Argentina, també funciona així, per tant la nostra idea és acotar muntadors d'imatge i punto. Però bueno, estàvem aquí per dir, doncs no, a mi em sembla que no, sí, o sembla tot meravellós, no? Algú quin al contrari? Estic fent una prova de dir, bueno, qui voldria fer el tema de constitució, estatuts, discutir, no sé què, presentar de cara, o sigui, desenvolupar aquesta part. De tots els que som aquí, qui voldria fer-ho en aquest trimestre que ve, qui pot i té ganes de fer-ho en aquest apartat concret, per veure si som 60, que no crec, o som 6 i ja sortim de grup. Vull dir que anem amb mi a fer una cerveseta i ja està. Però qui voldria formar part d'aquesta... No, si som